Antoni Gaudí i la Sagrada Família són dos dels reclams més importants pels turistes a Barcelona, que sovint aprofiten l'espera d'entrada al temple per comprar records i artesania. Ho poden fer a les parades del voltant, que des de fa unes setmanes s'han volgut reordenar. Per això s'han dissenyat uns nous punts de venda de poc més de 2,5 metres, que es componen d'un tendal blanc que imita les formes de Gaudí. Malgrat que les noves parades han trobat la complicitat dels paradistes, aquests ja han començat a veure'n les conseqüències negatives. Estem contents perquè bueno, estem més uniformats i així. El que passa és que les ventes s'han baixat, no? Perquè esclar, no és el mateix les parades que teníem abans i es veia bastant més al lateral i tot així. I bueno, però estem contents en principi perquè és clar, de sortir fora, que anàvem fora, a ara tenir alguna cosa, doncs ja hem avançat alguna cosa. El que passa és que aviam si a l'Ajuntament amb el temps es dona algun dia més perquè només tenim 3 dies. La idea del consistori barceloní és aconseguir que siguin principalment parades d'artesania, tal i com eren antigament, i sobretot deixar espai lliure perquè passegin els vianants i es puguin fer també altres fires temporals.